gràcies. Bona nit, benvinguts a la Ruïna Televisió Espanyola. Gràcies a tots i totes per venir, amics i amigues. Tomàs Fuentes, què tal? Bona nit. Vinga, ajudat avui molt bé. Molt content d'estar aquí amb vosaltres. Moltes ganes. Un dia més. Tota aquesta gent que ha vingut aquí, que no els coneixem. Aviat els coneixerem perquè tots estan apuntats aquí en aquest vol per explicar-nos la seva història més vergonyosa, la seva història més miserable. Però a mi em fa il·lusió obrir la nit d'avui amb un convidat que ja ha vingut en la nostra versió podcast. Sí, quin convidat, mena meva. Uah, i que em feia molta il·lusió que vingués perquè per mi és el millor actor de tots. De tots. I ara què diré jo? No. A mi també. Un aplaudiment pel nostre convidat, el Miqui Esparvé! Miqui, què passa? Hola, guapo. Com estàs? Com esteu? Hola, hola. Uns abraços, abraçaré al final. No, no, després. Ostres. Miqui, què passa? Com estàs? Molt bé. Estàs... Què et sembla, això? És que és molt fort, eh? Dos tontos on han arribat. Jo vaig estar amb aquests dos en un lloc bastant precari, eh? No, de fet, m'ha fet gràcia que quan estàvem abans has dit jo he vingut a la ruïna pobra. O sigui, automàticament, la ruïna anterior és la ruïna pobra, eh? Mira això, vull dir, focus, escolta, una infraestructura. A l'altra ruïna portàvem nosaltres les birres, els convidats, eh? Perquè no hi havia pressupost, imagina't. Sí, jo te'n demanava una perquè no me n'havia portat ni jo. Exacte. Miqui, si pots portar un pack de sis, no? Sí, si estàs al súper, porten. I ens han maquillat com per... Esteu molt guapos, esteu, sí, però tot i així, jo crec que... Us senta molt bé la tele, nois. El plano compartit teu i meu crec que em fa flaco favor, eh? Jo crec que... He de dir, mira, avui venint ho pensava... Que lleig que és el Tomàs. No, que no. Que és més burro. Tu i jo som del mateix any, Tomàs. Sí. 83, eh? Mira, com ens ha tractat la vida, eh? Que no, burro. Però m'he arruïnat perquè ara t'explico, No. És veritat que en l'Smiley estaven entre el Carlos Cuevas i ell? Estaven així, així. Es va comentar. M'ha arribat. Va arribar, el nom va estar sobre la taula, sí. Perfecte, aviam si Smiley 2. La temporada 2 estàs allà, eh? Ves mirant a cabra. Endavant, explica'm la ruïna. D'acord, començo per on anava. El Tomàs i jo som del mateix any. Ja comencem a estar cascats, tu i jo. Bueno, la vida. Jo fa temps. Tu, moltes mogudes amb les cames, tot malament... Jo pillo molt de l'esquena. Sí. La meva ruïna va per aquí. Jo, al SEAL i de més, a les lumbars em casco molt. Clar. I fa poc, és una ruïna bastant fresca, perquè fa poquet, farà un parell de mesos, vaig fer un viatge en cotxe de 5 hores o així, i a l'arribar, després de 15 dies fora o així, estava molt fet caldo, com mig clavat de lumbars, tot malament. I de cop i volta el diumenge dic, vaig escriure al fisio, un fisio que tinc d'un amic d'un amic, vaig fer un WhatsApp i li vaig dir, escolta, estic molt, molt, molt malament, et podria venir a veure demà al forat que em donis, que hi vaig. I el tio em va dir, no posis cares, Tomàs, que et veig. No, jo no t'interromp. Forat que em donis. No, total, que el tio em diu, mira, estic fora, demà tinc una boda, sóc fora de Barcelona, ara bé, dimarts al matí, a primera hora, és teva. Dic, perfecte, dic, intentaré aguantar demà com pugui, allò xutant-me a ibuprofès i tirant, no?, com podia. Total, que el dia següent, dilluns, tranquil·lament, jo estic fent recados pel barri, com podia, una mica. Yeah. I m'envia un WhatsApp al tio. I em diu, escolta, no hi sóc jo, però el meu col·lega, el Fernando, que jo no ho coneixia de res, diu, el Fernando té un forat al migdia, si vols anar, tens és la mateixa adreça, tot bé. Val? Jo apareixo allà a les dues, dic, perfecte. Arribo a les dues del migdia, entro a la consulta, saludo el Fernando, no ens coneixem de res, insisteixo, hola, què tal, Fernando, com estàs? Què tal, Miqui? Posa't en roba interior i tumba't al caminyà. I jo sóc molt obedient, jo, per aquestes coses. Llavors, em vaig treure la roba, òbviament, em vaig posar roba interior, em vaig tombar i em va dir, no, boca amunt, i vaig dir, ok, estic apartant les coses perquè crec que és important com una mica gestualitzar quina va ser la primera postura. Bàsicament, estava jo tombat cap amunt, i ell estava, em va agafar com la cama dreta, el meu cap està aquí, agafar la cama dreta, faig així, que així ho veureu, estic tombat així, i llavors, allò que es va carregar, aquí hi havia el meu genoll, llavors el tio anava fent aquest gest. Sí. Com cada vegada la rotació era més àmplia. D'acord? Us explicaré. No estan anant per on penseu, eh? No estan anant per on penseu. Pues és una pena. Gàstricament vaig molt bé i no tinc cap tipus de problema en aquest sentit. Doncs no era per on estava pensant jo, però bueno. La qüestió, que de cop i volta les rotacions cada vegada eren més fortes i en aquell moment em vaig adonar que hi havia una cosa que no estaven anant bé. Hi havia una cosa que no estaven anant bé i me'n vaig adonar perquè jo tornava de viatge de 15 dies fora, d'acord? No m'havia donat molt temps a fer rentadores a mi. Llavors, aquell dia, sabent que l'endemà havia d'anar al fisio, en aquell moment em vaig recordar que aquell matí havia agafat el típic
calçotet SOS, saps? Com de, el que tens allà guardat en un calaix amagadíssim. No era, estèticament era negre, eh? O sigui, jo sempre robo interrupt negre. Ara bé. Per si passen aquest tipus de coses. Hi havia un foradet. Un foradet. Petit. Sí. Però hi havia un foradet. Un foradet que quedaria com just per sota de la zona testicular, diguem. D'acord? Què va passar? Buah, diu, què ha passat? Diu, no, no, la qüestió va ser que el tio, a l'anar fent rotacions... Clar. Allò, nen, carpa del Cirque du Soleil, saps? Vull dir, cada vegada s'anava obrint més. Ostres. No, no, forat de la capa d'ozó, m'entens? Anava cada vegada més. S'ha de frenar i... el canvi climàtic. Llavors, exacte. Llavors van passar dues coses. Una, jo vaig dir, dic, ha passat ja temps, massa temps, com per acusar això. O sigui, era raríssim. Ja, després de 15 minuts allà a tal dir-li, escolta, mira, perdona, però... O sigui, se'm va fer raríssim. Ja. Això per una banda, i per l'altra, és que era molt, era contraproduent. Ella estava intentant fer un gest per relaxar. Jo m'estava tensant, nen. Té una apretada, tio, de cama que no, no s'entenia res. Llavors, en aquell moment vaig pensar, Miqui, pren una decisió. O sigui, has d'intentar anar al cap del carrer a veure com ho gestiones. Llavors vaig pensar, jo, internament, tot això mentre estava tenint una conversa amb el tio, vull dir, el meu cap a 10.000. El meu cap a 10.000. Què parlàveu? Quin era el tema típic de, bueno, està fent fred últimament? Bilbao, que bien se come. Clar, clar. Jo pensant als llocs de pinxos i mentre estan per dintre pensant, merda, ara. Merda, o sigui, que surt el pinxo. Llavors, total, vaig agafar i vaig dir, Miqui, frena, tio, frena el cap, perquè si no aquest tio no fotrà bé la seva feina, et tiraràs aquí 3 hores i mitja. Total, que vaig decidir dir-li alguna cosa, però al final de la sessió. Vale? I jo m'aixeco, començo a posar la roba i li vaig dir, Fernando, bueno, creo que tenemos que tenemos charlar que de algo, ¿no? Tenemos que hablar de... ¿Quieres una copa, Fernando? Hay un tema que tenemos que tratar. Claro. I jo, t'ho juro, no, no era la meva voluntat, però vaig pensar després, dir, per què dius, o sigui, per què dius aquestes merdes, saps? Li vaig dir, Fernando, és que... Que bueno, hay un elefante en la habitación. No, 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 no. Us juro que va ser així. Us ho juro. Sí, Fernando, si ens estàs veient. I el tio va riure una mica. He de reconèixer que sort em vaig tenir, que va ser molt elegant. Ell va ser molt elegant. Sí. Va dir, Miqui, no ets ni el primer ni l'últim. Oh. Em va dir, de fet, diu, pensa que aquí ve molta gent gran amb Gallumbo Colgandero. Saps? Ah. Diu, i allà també un altre cop. Jo abusant de confiança màxim, com si el conegués de tota la vida, em va venir un comentari al cap d'una cosa que va dir una vegada el Raúl Cimas, que em va fer molta gràcia, i li vaig dir, home, senyor gran, boxer colgandero, una miqueta el rellotge sobre la pedra de Dalí, saps? I vaig dir, oh, quina imatge. Em va semblar una imatge molt poderosa. No sé si li va fer molta gràcia. No, no. No sé si li va fer molta gràcia, però, vaja, la qüestió va ser aquella, i ara pots aguantar un segon, Tomàs? Sí, home. Us he de dir que he portat el Gallumbo. Per oh, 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 proves. Mai s'havien aplaudit uns calçotets meus. No. Gràcies. Us he de dir, és molt bàsic, eh? Vull dir, és un calçotet, veieu? Sí. Sí. Oh, sí. D'acord? Us prometo que això era molt petitet. Quan jo vaig, us ho juro que era molt petitet. Però després de la va rotació... Va acabar sent això que veieu aquí. O sigui, ho veieu? Uah, però... Oh. Sí, sí, sí. Però... Qual és mi càmera? És aquesta d'aquí? Pues, però sí. En aquest forat igual se't veien les càries. De mira, no vaig gosar preguntar-li a veure què és el que havia vist realment, però me'n vaig anar i he de reconèixer que he estat una mica fatal de l'esquena i no hi he tornat. I no els has llançat i saps que tardo dues, te'ls tornaràs a posar? No els he llançat, però us prometo una cosa. Quan vaig sortir allà, li vaig dir un col·lega, em vaig trobar un col·lega i li vaig dir, crec que tinc una ruïna, noi. Vull dir, si algun dia... I crec que inconscientment els vaig guardar del rotllo de... Si algun dia tal, no me'ls he tornat a posar i els vaig rentar, que ho sapigueu. No. A veure, que els olori. No, no, no. Un aplaudiment per la ruïna del Miqui. Gràcies, Miqui. Gràcies, gràcies.